Cròniques de Gothel. Capítol 145. Combat al límit del bé i del mal. Quan el grup salvatge percep que està rodejat, una bruma infernal sorgeix d'unes càpsules de pel·lícula que s'obren lentament. Una sensació de calfred terrible inunda el cos del grup èpic per naturalesa. Primerament, ens parapetem com bonament podem, en posicions que ens donguin avantatge, si del que es tracta és d'enemics clònics terribles que volen la nostra pell. Un cop Alistair en una posició elevada i el coronel amagat a prop seu com una rata, donen l'ok, i els guerrers, a valer, titànics, intenten passar entre la bruma infernal. Primerament veiem a 3 bratacs, 2 Eisenhorns i 3 Alistairs. Abatim un bratac abans que la càpsula s'obri completament, entre trets i talls profunds. Abans que el segon bratac tregui el cap, li cau una somanta de pals i no sap ni d'on sortim. Els bratacs caiguts, en fúria, es tornen a aixecar, moribunds, però vius, al cap i a la fi. Els Alistairs enemics curen un bratac i disparen contra Alistair una cadena de rajos que fan explotar l'energia de l'escut de Gargauth, creant un caos absolut de mal i terror per tot ser viu dins la sala. Tenim un combat terrible, ferotge, amb tots els clons a prop de la mort. És un bany de sang i hem de treure els grans mitjans per poder resistir. Hi ha un duel de cants bàrdics entre Alistairs, però de sobte, veient la seva derrota a prop, ens llencen una bola de foc immolant-se tots junts, amb el nostre Eisenhorn que cau devastat per les flames, enmig d'un torrent de foc. Encara amb l'olor cremat, sentim la veu de Lucien que diu: Estoy aquí, chicos. Continuarà.